Ja fa gairebé 5 mesos que vam donar a conèixer la Xesca, el casal de joves autogestionat a la ciutat. Com ja vam fer públic, es troba en un edifici propietat de Sòlvia, la immobiliària del Banc Sabadell, els quals ja han efectuat la denúncia per fer-nos fora. Com sabem, les lleis estan fetes per protegir els interessos dels poderosos, de bancs i empreses que només veuen augmentar els seus beneficis mentre ens condemnen a viure de manera precària, treballant incomptables hores per, amb sort, poder pagar el lloguer, la llum i l'aigua. El Banc Sabadell va guanyar 646,9 milions d'euros només els primers 9 mesos de l'any passat, un 11,6% més que el mateix període de l'any anterior. I tot i així, segueix espoliant les classes populars per augmentar encara més els seus beneficis. Davant d'aquestes pràctiques i de l'absurditat d'una propietat privada que serveix per desnonar persones, per mantenir les esclaves d'hipoteques amb preus i condicions abusives, o mantenir espais buits durant anys perquè aquestes empreses i bancs especulin amb els immobles, defensem la legitimitat de l'ocupació de totes les propietats que el poble necessitem. Perquè si la llei és injusta, ja que només beneficia uns pocs i perjudia tants, desobeir-la és legítim. No ens quedarem de braços plegats, veient com cada vegada bancs i empreses són més riques i la gent treballadora, i el jovent especialment, tenim menys possibilitats de trobar una feina digna. Volem usar els espais que ja existeixen a la ciutat per a formar-nos, créixer, participar i realitzar activitats que no siguin sexistes i que no depenguin dels diners. Aquesta manera il·lògica de viure, en què només importa el benefici econòmic privat, en què tantes patim perquè tan pocs estiguin bé, és la pròpia del sistema capitalista i patriarcal. A Sant Cugat, aquest sistema està ben protegit per un ajuntament liberal que defensa els seus propis interessos, com han demostrat intercedint activament per perjudicar el projecte de la Xesca, amb el decret a més, les octavetes repartides a les veïnes o la campanya de la por sobre l'estat de l'immoble per espantar la gent. Però també sabem com deslliurar-nos-en, amb l'autoorganització juvenil, l'autogestió i l'anticapitalisme feminista. Generarem alternatives com la Xesca, que trenquin amb els seus models. Durant aquestes setmanes iniciem la campanya Ni espais buits ni projectes sense espai, ocupem l'absurd, per compartir amb tothom que, com dèiem, quan una llei és injusta cal desobeir-la i que vulguin acabar amb un projecte col·lectiu, popular, en què hi participen tantes persones i col·lectius i que vol ser una eina per tot el jovent perquè el senyor Oliu continuï engreixant la seva butxaca, és totalment absurd i no ens hi conformarem pas. Defensarem la Xesca i tots els espais que recuperin per l'ús comunitari, traient-los de mans de voltors com el Banc Sabadell i retornant-los a qui els necessiti. Defensarem l'ocupació i la desobediència col·lectiva. Ni espais buits ni projectes sense espai. Ocupem l'absurd.